bon dia a tothom. Senyora presidenta, ja ha presentat reclamació a l'Oficina de Drets Lingüístics. Com vostè sap, aquesta oficina es va crear a iniciativa de Més per Menorca, una esmena als pressupostos de 2018, i serveix perquè els ciutadans que pateixen agressions lingüístiques o discriminacions lingüístiques puguin acudir-hi per buscar el conhort, el suport, l'ajuda, l'empara del govern. Per cert, el govern va tardar 3 anys a posar-la en marxa. Vostè l'altre dia, senyora presidenta, va viure directament el que pateixen cada dia molts ciutadans de les Illes Balears, desgraciadament. Menyspreu, humiliacions, imposicions, habla en castellano, en espanyol, no le entiendo. Vulneracions del seu dret a emprar simplement la llengua oficial de la seva elecció. I, per cert, vulneracions que normalment van acompanyades d'expressions de mala educació. Vostè, per cert, també, senyora presidenta, va patir una agressió amb un clar tint masclista. Perquè abans que vostè van prendre la paraula, l'alcalde d'Eivissa i el president del Consell Insular van dir algunes paraules en català i ningú els hi va dir res. I això ens dona clarament el retrat robot d'aquestes persones que van imposant que els altres els hi parlen en una llengua i que els hi molesta expressions de diferència, expressions de diversitat. Vostè cada dimarts planta cara aquí al senyor Jorge Campos, la qual cosa està molt bé, però no és només aquí que cal plantar cara a l'extrema dreta i aquestes expressions de menyspreu i d'odi cap a la diferència. També és al carrer. Vostè, senyora presidenta, s'adona d'aquest clima creixent de prepotència, d'agressivitat, de menyspreu cap als catalanoparlants a les nostres illes? Per mi l'incident de l'altre dia n'és un exponent. Què fa el govern per millorar aquest clima?